Per finalitzar la jornada d'avui, tenim la ponència que ve de Riba-roja, del Col·legi Eres Altes, i se titula Com caminar cap a una comunitat d'aprenentatge. Aquesta ponència comptarem amb la presència de Patricia González Funes, que és la directora del CEIP Eres Altes de Riba-roja des de fa 9 anys. Ella és mestra de primària, membre del seminari A Muscles de Gegants de València. Col·labora en el periòdico Educación, que té la finalitat d'informar a la ciutadania de les evidències científiques d'impacte social que estan millorant l'educació i de desmentir els bulos que estan empitjorant-la. És l'encarregada de formar el professorat i el voluntariat del seu centre en actuacions educatives d'èxit. El seu projecte de direcció, el que encapçala, és sinònim de transformació del centre en comunitat d'aprenentatge, cosa que estan aconseguint gràcies al treball d'equip, la il·lusió i l'acompanyament de tot el claustre. També presenta la ponència Elena Martín Besses. Ella és mestra de primària, també al mateix centre, coordinadora de convivència del centre i de la comissió mixta de convivència, membre del seminari A Muscles de Gegant, col·laboradora de DF, Diario Feminista, que és un diari amb finalitat per contribuir a passar de la protesta a la transformació, sempre fomentant un periodisme basat en evidències. És l'encarregada de formar el professorat, el personal no docent i el voluntariat del seu centre en el model dialògic de prevenció i resolució de conflictes. Les dues són mestres del CEIP Eres Altes, de Riba-roja, com he dit abans, que és un centre d'educació infantil i primària d'una sola línia, que actualment té 225 alumnes i 16 docents en plantilla definitiva. És un centre que ja porta 8 anys realitzant actuacions educatives d'èxit, com grups interactius, tertúlies dialògiques, models dialògics de prevenció i resolució de conflictes, formació dialògica del professorat i sobretot de les famílies. Amb tots vosaltres. Doncs bona vesprada a totes i a tots. Nosaltres venim de Riba-roja, de l'escola Eres Altes, i en primer lloc donar les gràcies a l'organització per haver confiat un poc en nosaltres per explicar-vos un poc el nostre projecte d'escola i felicitar sobretot a Nules perquè quan ens digueren que hi havia unes jornades educatives, a mi personalment em van semblar molt interessant, perquè en tots els llocs on se fan coses educatives molt interessants, però quan ens digueren que eren jornades educatives per a famílies i per a docents ens va semblar molt més interessant, per allò que està molt relacionat també en el nostre projecte, de que l'educació no la podem construir sols entre els docents, sinó que l'hem de construir entre totes i tots. Aleshores, com ens han presentat ja, quasi que això ja ho han explicat, nosaltres venim de Riba-roja, que és una localitat que vos convido a conèixer, que és molt bonica, tenim al costat del riu Túria, i tenim una escola d'una línia amb alumnes de molt divers perfil, tenim alumnat des d'un barri de vivendes socials fins a alumnat que té de les urbanitzacions del voltant. Tenim una població molt diversa a la nostra escola. I portem 8 anys realitzant el que s'anomena actuacions educatives d'èxit. Nosaltres arrencarem el nostre projecte en el curs 2013-2014, és l'any en què farem la nostra formació inicial en escola inclusiva, la primera vegada que nosaltres havíem escoltat parlar de lo que era una escola inclusiva, en comunitats d'aprenentatge i en actuacions educatives d'èxit. I va ser en aquell any la primera vegada que nosaltres escoltarem parlant del projecte Included, que és un projecte a nivell europeu, després explicarem el que és, de lo que eren les actuacions educatives d'èxit, i sobretot va ser la primera vegada que nosaltres escoltàvem parlar d'evidències científiques en educació versus ocurrències en educació. Clar, això és una cosa que almenys a mi, crec que a l'Helena i crec que a la majoria del nostre claustre, va ser com un bofetó. Quan ens digueren i ens evidenciaren, no que ens digueren, sinó que ens evidenciaren que moltes de les pràctiques educatives que nosaltres havíem portat endavant fins a aquest moment estaven absolutament desfasades en altres països en els quals estaven tenint molt més èxit educatiu que nosaltres. Per què? Perquè les lleis educatives i l'organització que teníem en Espanya no estava basada en les evidències científiques d'impacte internacional. Va ser el moment en el qual començarem a escoltar parlar de l'aprenentatge dialògic de Ramon Fletxa.
Què és el projecte Included? El projecte Included és una investigació a nivell europeu que es va fer ja fa uns anys, que va financiar la Comissió Europea. Va ser una investigació que després ha tingut un impacte molt important en projectes posteriors a nivell de recomanacions educatives de la Unió Europea. I aquesta investigació el que va fer va ser veure quines actuacions educatives tenien molt d'impacte o tenien impacte en qualsevol tipus d'escola on se posaren en pràctica. Aquestes actuacions havien de complir dues coses. Vull dir, havien de millorar el que eren els resultats acadèmics i, a més, havien de construir el que tots volem com a docents, és el fer bones persones, el millorar també els resultats de la cohesió social. Aleshores, d'una manera molt resumida, aquest projecte el que va concloure és que per a que tot això se donara, és a dir, per a millorar els resultats i per a millorar la cohesió social, havien de donar-se dos aspectes molt importants. D'una banda, que els centres s'organitzaren de la manera més heterogènia possible i, d'una altra banda, la participació de la comunitat educativa. Respecte de l'organització dels grups heterogenis, se van estudiar molt les diferents maneres d'agrupament que hi havia en les diferents aules. Aleshores, se va classificar en tres models. El primer model, que és el mixture, en el qual és el model més clàssic, el que quan jo anava a escola, sobretot, se vivia, que hi havia un docent per a 25 o en aquell moment 35, 40 alumnes, n'hi havia molts. Després se va avançar un poquet i arribaren a un model streaming, que era el model en què havia un docent en 20 alumnes, que eren els alumnes normalitzats, entre cometes, i després hi havia un altre docent que treballava amb 5 alumnes. Aleshores, se va veure en aquestes investigacions que tant el primer model com el segon model el que provocaven era fracàs educatiu. No hi havia, en aquest cas, millora dels resultats acadèmics ni de la cohesió social. Però es va veure en la investigació que el model d'inclusió sí que millorava els resultats acadèmics. En el model en el qual tots els alumnes i les alumnes treballaven junts i juntes amb un docent, dos docents en l'aula. Ara sí, diguem que aquest tipus de treball no se podia fer de qualsevol manera i també especificava com s'havia de fer i ara després ho explicarem. I d'una altra banda estava el tema de la participació de la comunitat, que és molt important. Aleshores, va definir 5 nivells de participació de la comunitat i diguem que el nivell informatiu és el nivell que és quasi prescriptiu, perquè com a docents tenim obligació d'informar les famílies sobre totes les coses que fem en l'escola i sobretot a nivell de l'avaluació, de com van els seus fills. Després tenim una avaluació, una participació consultiva, que en aquest cas el que fem en les escoles moltes vegades es pot preguntar, no sé, de què ens disfressem en Carnestoltes o qual és el tema que fem en l'any. Això és una cosa que se feia. Aleshores, se va veure que aquestes dues maneres de participació de la comunitat educativa no donaven millora educativa. Aleshores, que per a que la participació fos real havíem de pujar en aquesta escala i havíem de donar pas a una participació decisòria, a una participació educativa dins de les aules i a una participació avaluativa. Included també recomanava que els centres educatius se transformaren en comunitats d'aprenentatge. Aleshores, és el que nosaltres ens proposàrem. Nosaltres volíem anar caminant en aquest camí d'evidències científiques per a que els nostres alumnes milloraren. Aleshores, què és una comunitat d'aprenentatge? Doncs una comunitat d'aprenentatge és un centre que implica a totes les persones que formen part d'ella, que no sols són els alumnes i no sols són les famílies, sinó que poden ser voluntaris de la comunitat, que poden ser associacions del barri, que poden ser iaios, que poden ser gent que simplement li avellisca vindre a participar de totes i les diferents actuacions que se fan en el centre, que no poden ser qualsevol tipus d'actuacions, sinó que nosaltres, el nostre dia a dia és bàsicament la realització d'actuacions educatives d'èxit. Que quines són? Els grups interactius, les tertúlies dialògiques, que n'hi ha de molts tipus, les literàries, les musicals, les artístiques, les matemàtiques, la participació educativa de la comunitat a nivell educatiu, la formació de familiars en aquelles coses que ells demanden, el model dialògic de prevenció i resolució de conflictes, la formació dialògica del professorat i la biblioteca tutoritzada. Bé. Jo us vaig a parlar ara de què entenem nosaltres com a aprenentatge dialògic, que l'aprenentatge dialògic és que les investigacions ens diuen que les persones aprenem en interacció
i les interaccions que tenim, quant més quantitat i millor de qualitat, el diàleg que es produeix en aquestes interaccions aconseguirem que aquest aprenentatge instrumental, allò que aprenen els xiquets i a nivell de convivència, que són els eixos principals dels quals parlava l'Included, s'accelerarà notablement. La persona que acunya el terme d'aprenentatge dialògic és Ramon Fletxa, ahí teniu la definició, i vos hem ficat així quins són els 7 principis de l'aprenentatge dialògic, que no els anem a explicar perquè et porten moltíssima teoria darrere i el que sí són producte són contribucions, aportacions de diferents disciplines com la psicologia, la pedagogia, la sociologia, amb autors com Vygotsky, Freire, Brunner, Habermas, Rogoff. I el que sí que volem anomenar-los, perquè ja sols els noms de cadascú són molt potents i creiem que ja indica molt de què volem aconseguir i com aprenem les persones. Les persones aprenem gràcies al diàleg igualitari, aprenem gràcies i que tots i totes tenim una intel·ligència cultural, però que és igual de vàlida i aporta molt a construir aquest aprenentatge i aquesta construcció del coneixement. El principi de transformació, de solidaritat, de creació de sentit, aprenentatge instrumental i igualtat de les diferències. Bé, nosaltres hem volgut explicar-vos quin és el recorregut que hem fet des que nosaltres vam formar-nos, com ha explicat Patricia, vam formar-nos per a conèixer les actuacions educatives d'èxit i nosaltres iniciarem l'aplicació d'algunes d'aquestes actuacions en l'any 2014-2015. Primer començarem a fer tertúlies pedagògiques dialògiques que guarda moltíssima relació amb la formació dialògica del professorat i que hem continuat mantenint fins hores d'ara perquè no entenem d'una altra manera que si hem dit que les persones, els xiquets i les xiquetes aprenen en interacció ajudant-se i explicant-se allò que no comprenen, els mestres hem de fer el mateix però sobretot en textos o en documentació que estiga avalada científicament. També vam fer tertúlies literàries dialògiques i grups interactius. La formació dialògica del professorat, com ha explicat Helena, és la nostra base de formació. Nosaltres cada any, quan triem el model de formació que fem, el primer que fem és anar a demanar quins textos n'hi ha a nivell científic internacional que recomanen els textos. Aleshores, què és una tertúlia pedagògica dialògica? Doncs les tertúlies, que ja sí que és una cosa prou coneguda per molta gent, les tertúlies literàries, doncs les tertúlies pedagògiques són una cosa prou semblant. És a dir, que el que se fa seguir en textos pedagògics d'impacte, perquè si no realment no donen resultat, i això també vos dic que ho hem provat, hem agafat algun text que no sabem molt segurs de si eren textos realment d'aval científic i realment les tertúlies no han funcionat, en la qual qualsevol persona que estiga implicada en l'educació dels xiquets i de les xiquetes llegeixen el llibre, seleccionen els paràgrafs i després els compartim. Què passa? Que en la comprensió d'uns i altres som capaços d'acabar tenint una comprensió molt més ampla perquè el que jo no veig ho veu Helena, i el que no veu Helena ho veu Arantxa, i el que no veu Arantxa ho veu Fernando, i el que no veu Fernando ho veu Nieves. I entre tots anem completant. Aleshores, per què és la nostra base de formació? Perquè nosaltres ja decidirem que anem a passar ja de les ocurrències. Això no vol dir que en el nostre col·le no fem coses boniques, també fem coses boniques, però quan prenem decisions pedagògiques primer mirem a veure què diu la ciència. Com ho fem? Com les organitzem? Perquè el més difícil d'això és trobar quins textos, perquè nosaltres no hem sigut educats en això, el destriar els textos, el separar el que és el blat de la palla. Aleshores, nosaltres ahir tirem moltíssim del seminari a Muscles de Gegant, que és un seminari de professorat, obert a tot el món, si algú està interessat ens pot preguntar sense cap problema, on hi ha professors de la universitat, on hi ha professors de l'Institut CREA, que està molt relacionat amb el catedràtic Ramon Fletxa, i quan tenim necessitat de saber si una cosa realment té impacte i aval científic, anem ahí. Les tertúlies literàries dialògiques. Ja explica Patricia que de tertúlies dialògiques n'hi ha moltes i nosaltres
podem dir que com aquesta actuació educativa de SIC és l'actuació, no perquè siga la millor, però sí és l'actuació estrella perquè no hem parat de fer-la des que ens vam iniciar en aquest recorregut de la ciència. I què són? Es tracta de llegir textos, però són textos, són clàssics de la literatura universal, amb la intenció de, entre tots i totes, construir el significat d'aquest text, la comprensió del text, i clar, no se pot fer d'una altra manera sense triar les millors creacions de la humanitat. Com ens organitzem nosaltres? Totes les setmanes, perquè això ho fem totes les setmanes, des d'infantil fins a l'etapa de primària, fins a sisè de primària, acordem quines pàgines han de llegir a casa, aleshores, en ajuda de les famílies, els xiquets i les xiquetes se trien un fragment que han triat perquè els ha agradat, perquè els ha connectat alguna experiència passada, algun record, alguna connexió especial, i arriba el moment de la tertúlia i comencem a parlar de per què aquest fragment i què és el que a mi m'evoca quan jo he llegit aquestes pàgines acordades. Ja diguem que llegim clàssics de la literatura universal, vos hem ficat ahí un codi QR per saber quins textos són els que es consideren clàssics i dir-vos també que per què, que per què llegim això. Doncs perquè, no és perquè ho diguem, no és perquè ho diu la ciència, òbviament, però nosaltres hem demostrat l'augment de riquesa de vocabulari, de comprensió lectora, d'expressió oral, de conèixer altres cultures, de posar-se en la pell d'una altra persona, d'entendre-ho, d'escoltar igualitàriament, de respectar les diferents veus. I dir-vos que, clar, nosaltres llegim els clàssics de la literatura universal, però des d'infantil a primària els fem en adaptacions, utilitzem adaptacions, i per això també és molt important guiar-se per aquestes orientacions que ens diuen, perquè les editorials adapten moltes coses, però de vegades adapten títols que no se consideren clàssics. Aleshores, nosaltres sempre anem a consultar ahí. I com a novetat, que ho hem fet enguany, per exemple, en cinquè i en sisè ja estan llegint textos que no són adaptacions. Per exemple, fa poquet, alumnat de cinquè i sisè, perquè també enguany, per exemple, el que hem fet ha sigut tertúlies internivell, el que han fet ha sigut, per exemple, llegir Rebel·lió en la granja en versió original. Els grups interactius és una pràctica que ja molta gent coneix. És la forma més inclusora que hi ha de treballar en l'aula. Aleshores, els grups interactius consisteixen en dividir, si tenim una aula de 25 alumnes, per exemple, en dividir l'aula en 5 o 6 grups. Normalment, per temps, nosaltres ho fem en grups de 5. Aquests grups han de ser el més heterogenis possible i no s'exclou absolutament a ningú del grup. Ningú. Vull dir, si estem en una aula de sisè i tenim un alumne que per la seva qüestió té una dislèxia, té moltes dificultats en la lectura i n'hi ha una activitat de comprensió lectora i si l'alumne participa com tots. Per què? Perquè l'objectiu d'aquesta activitat és que els alumnes s'expliquen els uns als altres allò que correspon i que toca. I el voluntari el que fa és mediar, és a dir, que una vegada tenim els 5 grups dividits, se dona una activitat curricular, no estem buscant, no són jocs, no ha de ser res especial, intentem buscar activitats que siguin el més motivadores, però com fem el dia a dia de l'aula. I hi ha un voluntari o voluntària de la comunitat que prèviament ha rebut una formació per saber què ha de fer, que se fica en cada grup. I el paper d'aquest voluntari no és explicar, sinó mediar el diàleg que s'ha de produir baix els 7 principis de l'aprenentatge dialògic que hi ha entre xiquets per a que s'expliquen les coses. El tema de que s'expliquen les coses és molt important. Vull dir, si sabem que una cosa l'aprenem realment quan estem explicant, jo el que vull és que els meus alumnes i les meves alumnes tinguin tot el dia explicant, perquè així aprendran més. Per això l'actuació de grups interactius és tan important. Els resultats que dona, sobretot, l'acceleració de l'aprenentatge instrumental, que tots els alumnes i totes les alumnes treballen en altes expectatives, tots s'enfoquen de manera que acaben l'activitat i són capaços d'explicar-la.
i dona moltíssims bons resultats en quant a acceleració dels aprenentatges. I una cosa molt important és el tema de la convivència, vull dir, les evidències científiques, si nosaltres ho hem viscut, evidencien que els grups interactius milloren moltíssim la convivència perquè estan treballant en un diàleg molt igualitari. Bé, arribem a l'any 2015-2016, ja estem acostant-nos a hores d'ara i nosaltres rebem formació en el model dialògic de prevenció i resolució de conflictes. I apliquem, també rebem formació sobre el Club de Valens Violència Zero. I alguns membres del claustre és ahir quan entrem també a formar part del seminari a muscles de gegants. Això passa, és tot un any de formació i anem a explicar rapidíssimament també això de per què hem triat nosaltres aquest model de convivència. És una de les altres actuacions educatives d'èxit i el model de prevenció i resolució de conflictes suposa una ferramenta de diàleg en el que tota la comunitat educativa busca consensuar les normes que volem que regisquen el nostre dia a dia i que els conflictes que se produeixen es puguen resoldre de manera dialogada. Per què hem triat aquest model? Perquè existeixen altres models de convivència, existeix el model disciplinari superconeguts per totes i per tots, que és una autoritat, generalment som els docents els que fiquem les normes i qui no les complixen té unes conseqüències, unes conseqüències punitives, uns càstigs. Existeix el model mediador que supera àmpliament el model disciplinari en el que hi ha una persona experta que també intenta dialogar sobre la resolució d'aquest conflicte, però l'efectivitat no és tan real perquè no treballa tant la prevenció com quan ja s'ha produït el conflicte, sinó intentar buscar la solució al mateix. I sobretot també és que busquem d'una persona experta i no de moltes persones expertes com afavoreix el model comunitari, que és el model de prevenció i resolució de conflictes. Nosaltres intentem averiguar les causes dels conflictes amb la intenció de previndre per a que si una vegada s'ha produït el conflicte no siga en tantes ocasions fàcilment tindre la necessitat d'intervenir, perquè els dotem als xiquets i a les xiquetes d'estratègies per a poder resoldre els seus conflictes de la manera més pacífica i dialogada i buscant solucions pacífiques, violència zero. Dir-vos també que actualment, molt recentment, en el passat 11 de novembre, la Comunitat Valenciana va aprovar el nou decret d'Igualtat i Convivència, en el que apareix una de les estratègies d'actuació, és el model dialògic de prevenció i resolució de conflictes, i dir-vos que també molt recentment ha hagut una publicació en la que se vincula aquest aprenentatge dialògic amb la convivència escolar com a eix vertebrador de tota la convivència. Contar-vos també que el model de convivència té unes bases teòriques que se fundamenten principalment en dos eixos. És la socialització preventiva de la violència en les relacions, d'una banda, en el qual treballem de manera preventiva, i ho fem no sols en moments de tutoria, sinó quan plantegem textos als xiquets i a les xiquetes per parlar sobre això, en el que els temes que treballem és el caràcter social de l'amor, el llenguatge del desig en els models igualitaris, el tema dels sentiments i les emocions, l'ideal de l'amor romàntic i les masculinitats alternatives. Això com a un eix. I com a un altre eix molt important és el tema del upstander. Upstander és la figura, el que nosaltres diguem el trencar la llei del silenci. És a dir, que si veus alguna cosa, si tu has de posicionar-te activament cap a la violència i si veus alguna cosa, has de fer alguna cosa. Els dotem als xiquets d'estratègies d'anar a avisar a un adult, buscar ajuda d'un company, però hem d'activar-nos tots i que ninguna persona se quede a soles ni sofrisca ningun tipus d'agressió, de qualsevol tipus. I al mateix temps implementem el Club de Valens de Violència Zero. I què és el Club de Valens? És una activitat que està emmarcada en aquest model dialògic i en el que, sobretot, el que creem són espais de diàlegs en molts moments. Ja vos dic que no són moments puntuals, sinó estem creant sempre que
que siga necessari, òbviament, però a nivell preventiu també, en el que la finalitat sobretot és visibilitzar quines actituds tenen els nostres xiquets i xiquetes, actituds que no són violentes, perquè conflictes ja sabeu que n'hi ha constantment, però la qüestió és saber com resoldre aquests conflictes. I el que volem és crear espais segurs en els que els xiquets i les xiquetes no tinguin problemes de vindre a l'escola, de que sentís que és segur, perquè a més un xiquet, una persona que se sentís segura, còmoda i lliure, òbviament, a més que és un dret, pot aprendre molt més i molt millor. I és això, el que intentem treballar en el club és llevar d'atractiu a les conductes violentes, això no mola, comportar-se així, tio, així no mos moles que mos parles així, o que mos digues que mos te dirigissis així d'esta manera. També hem dit el posicionament actiu davant de la víctima, i la importància de l'amistat, de l'amistat de qualitat. Per exemple, aquestes són les nostres normes que té el Club de Valents i Valentes i les implementem també en totes les aules. I ja estem avançant, un poc, 2016-2017. Ja nosaltres de veritat hem fet la formació i ens iniciem en el model i és ahí quan creem la Comissió Mixta de Convivència. En la Comissió Mixta de Convivència no sols estan els docents, sinó que estan representants de les aules i famílies, alumnat, personal de menjador, personal no docent, i en el que fem, el que vam començar a fer és proposar quina norma, perquè vam començar per una norma, que ja diguem que la tenim, proposam quina norma volíem que tinguera el nostre col·le a nivell de convivència. I vam estar treballant sobre quina norma, quines necessitats, qui ens preocupava, però a nosaltres, a les famílies i als alumnes. I vam també què passava en el Club de Valents i és el que vam iniciar en aquest curs. I en el 2017-2018 comencem a treballar aquestes propostes de norma. Clar, els mestres, els pares, les mares de normes, ne sabem un fum i és molt fàcil ficar-ne normes. Però què passa? Que aquesta norma volíem que tinguera un sentit i un pes. Nosaltres havíem dit que primer havíem de previndre i averiguar les causes. En el nostre col·le el que passava és que els xiquets no se parlaven bé. No hi havia violència física directa, però se parlaven mal, de burles, tampoc insults, però sí que una manera de inclús amb el cos, i parlant-se en xuleria, en moltes burles, i aleshores vam fer enquestes, vam averiguar què és el que volien remetre, perquè és el que més ens preocupava, i clar, aquesta és una foto de membres, pares, mares i mestres, en el que ja teníem, la nostra primera norma era aquesta, era en tots els espais, en tots els moments i en totes les persones respectem, dialoguem i ens defensem junts. Poquet a poquet, i mireu així, n'hi havia democràcia deliberativa i ètica procedimental. Per què? Perquè aquests són dos processos que ficar normes, com hem dit, és molt senzill. Però què passa? Que nosaltres, quan treballem en aquesta democràcia deliberativa, el que volem és que el consens i el diàleg supere a les votacions. Qui pensa que no? Quan estem parlant, dialogant sobre què volem del nostre col·le, és quan funciona. Per què? Perquè el procediment de com se fa, aquesta ètica procedimental, el que diu és que si escoltem a totes les veus, si aquesta norma me representa, segurament me la creuré i la faré complir. I per això vam fer aquest procés que pareix no, és llarg, és lent, però és superpotent, perquè arriba a casa, torna a casa, estem parlant, què volem, com ens sentim, què volem que el nostre col·le se respire, i aquesta seguretat i aquesta llibertat. Aprofite per unint un poc en això que estava comentant Elena, del diàleg i el consens, que és una cosa que se m'ha passat abans comentar. Vull dir, això és una cosa que nosaltres no sols apliquem al treball amb l'alumnat, és una cosa que des que començàrem fem cada dia i a nosaltres costa un esforç perquè estem educats, estem socialitzats d'una altra manera, però en el nostre claustre i en el Consell Escolar tractem d'evitar les votacions. És a dir, tractem d'anar sempre al consens. Per què? Perquè les coses que se fan en el centre no depenen de qui diu l'argument, sinó de
què diu aquest argument. És a dir, que si jo com a directora tinc un plantejament i resulta que el dia que l'expliquem hi ha una persona, un interí o una interina que acaba de vindre a substituir a una persona i resulta que té un argument molt més vàlid, quina necessitat tinc jo de que se faci el que jo vull? El que jo vull és que se faci el millor per a l'escola. Aleshores, si ell m'evidencia i m'argumenta que aquest argument és millor que el meu, entre tots acordem i arribem a un consens. Aleshores, ja passem al curs 2018-2019 molt ràpidament perquè, clar, passant anys, formant-nos, aplicant, fent coses, doncs ja teníem totes aquestes coses. Els grups interactius els fem totes les setmanes, les tertúlies dialògiques també, fem diferents formacions de familiars, teníem ja molt en marxa tot el model dialògic de prevenció i resolució de conflictes, en la formació dialògica del professorat n'havíem llegit un fum d'articles i un fum de llibres que ens havien donat una formació que després és de veres que cara a la pràctica educativa te dona moltíssima seguretat a l'hora de prendre decisions perquè tens prou evidències de dir és que crec que això funcionarà. I arribem al curs 2019-2020, el curs 2020 que per a nosaltres va ser un curs molt complicat perquè el nostre projecte té una gran importància el que és la participació de la comunitat. En aquest any, en l'any 2019, en octubre-novembre de 2019, iniciarem la biblioteca tutoritzada, que és una actuació educativa d'èxit molt important. Per què? Perquè implica una recomanació molt important que dona Included, que és a qui més necessita li has de donar més, perquè el que volem és la igualtat de resultats, no la igualtat d'oportunitats. Volem que tots tinguin els màxims resultats possibles. El que diguem nosaltres, més temps, més espais i més persones. Aleshores, és un espai d'ampliació de l'aprenentatge on s'implica la comunitat, hi ha voluntariat i és de veres que nosaltres en aquest cas comptàvem amb el suport de la localitat de Riba-roja, de l'Ajuntament de la localitat, que ens facilitaven monitors per ajudar a això. Aleshores, són espais on se fan deures, però no sols això, sinó que se fan altres activitats, altres tasques d'ampliació curricular. Aquell any, per exemple, començarem a fer escacs. I vingué la pandèmia. Quan vingué la pandèmia va ser un palo molt gran perquè per a nosaltres passar al online i no poder estar prop de la nostra comunitat ens va resultar molt, molt, molt complicat. És de veres que tractarem d'aprofitar el curs, el final, i llegirem aquest llibre que per a nosaltres va ser com un revulsiu molt important, que vos el recomane, Dialogar i transformar. I d'ahir hem tret algunes claus que per a nosaltres van ser com una cosa que portem mai molt marcat a foc, és dir, que l'elaboració d'ACIS és excloure i que la nostra obligació com a docents és l'acceleració curricular, no l'adaptació, que l'escola sí és capaç de transformar les desigualtats i que això és la nostra funció i que això és el sentit que té l'escola i les institucions educatives, que sols a través del diàleg igualitari podrem arribar a aquests consensos transformadors de la realitat social i, sobretot, que en educació tenim molts bulos que desmitificar. I és de veres que aprofitarem molt del confinament per a connectar-nos, sobretot docents, i reflexionar molt a partir d'aquest llibre que ens va aparèixer. És un consens del claustre, és com que va ser el revulsiu final. I arribem al curs passat. Arribem al curs passat en el qual ja teníem totes aquestes actuacions educatives d'èxit i estàvem ahí sempre un poc en la moguda. Jo sempre deia, Eres Altes tiene que acabar de salir del armario, tenemos que sernos comunidad de aprendizaje, ¿no? I constituirem, però no acabem com de decidir-nos, i constituirem una comissió de transformació a comunitat d'aprenentatge molt precària, de moment està soles en mestres i amb totes les limitacions que en aquest curs tinguérem en les escoles en quant a participació, sobretot. I començarem a llegir el llibre de comunitats d'aprenentatge. Ahí se veu una de les tertúlies que estàvem fent, que com vegeu la farem en el pati i a quilòmetre i mig cadascú de nosaltres per el tema de les restriccions. I una de les coses que avui en dia ens dona molt la raó de dir no, hem de donar endavant és com van viure els centres que ja eren comunitat d'aprenentatge i que tenien moltes més actuacions que nosaltres
fetes la pandèmia. No? I això sí que s'ha evidenciat en un article que s'ha publicat en revistes científiques, val? I és que sí que és de veres que aquests centres, que ja tenien aquestes comissions mixtes formades, nosaltres teníem algunes, però no teníem comissions mixtes gestores, sí que aconseguirem que aquest sentiment de comunitat protegiran molt frente a l'assetjament, aconseguiren molta ajuda a nivell comunitari per a aconseguir beques, per a facilitar sobretot dispositius electrònics. Jo recorde com me caia la bava de l'enveja de veure com companys d'un altre col·le que ja era comunitat d'aprenentatge, que és comunitat d'aprenentatge des de fa molts anys, mobilitzant a mitja comunitat educativa per aportar els dispositius electrònics de les escoles a les famílies que realment ho necessitaven per a que els xiquets no pararen la seva educació en aquests 3 mesos, sobretot els xiquets més necessitats, que són els que més ho patiren, no? I sobretot aconseguiren, perquè són centres on se treballa molt la convivència i l'amistat, que se superara molt aquesta sensació d'aïllament que tinguérem tots durant la pandèmia, no? I protegir molt els més vulnerables, sobretot enfront a l'assetjament i al maltractament que malauradament en aquells 2 mesos, 3 mesos tan durs hagué de partir molta gent que tingué que conviure amb el seu maltractador. Sí. Vale. I ja estem així, estem en l'any 21-22, l'any passat, i clar, nosaltres superenxufades, no? El claustre superenxufat perquè ja veiem que la rutina en aquest cas molt satisfactòria tornava, no? I ja podíem començar a veiem un poquet la llum, no? I què vam fer? Doncs com que volíem transformar-nos en comunitat d'aprenentatge, nosaltres necessitàvem que els familiars, encara que durant tots aquests cursos que us hem contat havien estat rebent formació, ponències, tallers, havíem estat també fent en tertúlies pedagògiques, no? Volíem que se reencantaren, igual que estàvem nosaltres reencantant-nos una altra vegada en la necessitat d'aquesta transformació. Aleshores vam fer formacions amb ells, sobretot centrats en videofòrums i ponències online, en els quals dialogàvem amb les famílies sobre els principis de l'aprenentatge ideològic, la importància de que tot el món sàpiga com aprenem, i és la importància d'aquestes interaccions de qualitat. També vam estar parlant de la participació familiar, del model de convivència, i també vam rebre la ponència d'una escola de Cullera que s'havia transformat també ja feia temps en comunitat d'aprenentatge, també per a que ens guiara un poc de com seguir en el nostre objectiu. Això per un costat. Després també vam dir, nosaltres ja sabem que i moltes vegades és saber diferenciar, perquè una cosa és innovar i una altra cosa és que aquesta innovació tinga realment impacte social. I impacte social, entenem impacte social com que aquesta innovació, els resultats, van aconseguir millorar de resultats per a tots i per a totes. Aleshores, ens vam formar en la búsqueda, en saber recercar quines són la literatura científica que hem d'anar a buscar per a saber quines són les actuacions, quins són els estudis que estan avalats per a poder anar a aquesta font, llegir-la i ficar-lo en pràctica, i implementar-lo. I aleshores ens vam formar en la búsqueda sobretot de 2 plataformes superrecomendables, Adayana i Safo. La primera d'estes és una plataforma en la que se poden consultar temes relacionats en educació en general, i la de Safo temes relacionats en gènere. Molt recentment, també, i és un recurs molt potent, és el periòdico Educació, que s'ha començat a publicar una vegada al dia, apareix una notícia de temes relacionats en educació, i el diari feminista, que també parla de com acostar des d'una perspectiva totalment transformadora la perspectiva de gènere i el feminisme a les aules. I també tenim la nostra norma definitiva, que per a nosaltres és molt xula, però ja no per lo que és, perquè ja hem dit que una norma la sabem ficar tots, sinó perquè al final, després de molt de temps, entre tots i totes van decidir que la nostra norma del col·le
I per a evitar aquestes maneres de com ens dirigim entre nosaltres, entre els xiquets i les xiquetes, és esta, no? Stop. Parlem-nos sempre bé, que amb tranquil·litat mola més, no? I ves ara com van per ahí els xiquets i si veu algun que un altre s'està parlant, li diu, stop, parlem-nos sempre bé, que amb tranquil·litat mola més, no? De buen rollo, de superbuen rollo, i potser l'altre se dona compte i diu, vale, sí, ostres, és veritat, potser m'he alterat, no? I gràcies per recordar-me-ho inclús. I el que també estem supercontentes, orgulloses, perquè tenim un claustre que és la Canya, que el claustre va aprovar per unanimitat el voler fer una assemblea general en la que se li demanarà l'opinió a totes les persones, a tota la comunitat educativa, per a veure si volem transformar-nos en comunitat d'aprenentatge. I ja acabant, perquè enguany estem en el curs 22-23 i nosaltres tenim l'assemblea prevista per a realitzar al mes de maig, el tercer trimestre, per a preguntar-li a la nostra comunitat educativa si vol transformar-se i ser comunitat d'aprenentatge i donar sobretot aquest pas endavant a la participació. Nosaltres fem ja moltíssimes actuacions d'èxit i tenim una participació educativa, però nosaltres volem ampliar aquesta participació familiar a que siga una participació decisòria realment, dels temes que són de calado, dels temes que són importants. I per a que siga decisòria, el que nosaltres volem preguntar-los és quina escola volem, quina escola volen. Aleshores, esperem que isga que sí i esperem que l'any que ve puguem fer una fase de somni i preguntar-los a tots que quina escola és la que somien, què és el que somien per a la seva escola, per a poder dur-ho en marxa i que siga realment l'escola de totes i tots les persones que estem en la nostra comunitat. I nosaltres tenim molt clar quin va ser el nostre somni. El nostre somni d'enguany és que Eresaltes siga una escola comunitat d'aprenentatge. I fins així, si teniu qualsevol dubte, estem per a respondre el que necessiteu.